¿La prórroga es con 1-0 o es con empate? Jo crec que el Madrid mereixia guanyar la quarta. Però també això dels 5 minutets, que ja va marcar un golet al València amb els 5 minuts afegit, a nosaltres 5 minuts a l'Atlético. I quan s'afegeixen 5 minuts, sabem que aquests 5 minuts del 90 al 95 seran fins i tot més intensos que el que va del 85 al 90. I això és una cosa que tenia que haver preparat l'Atlético de Madrid. I la veritat és que marcar un gol és... potser és una seqüència de 5-10 segons, és a dir, un error, un jugador desubicat en el seu lloc, un error de concentració. També podem criticar que realment a pilota parada l'Atlètic de Madrid no va saber reaccionar prou bé amb el gol de Ramos. I divendres vaig no van defensar com ho havien de fer. Doncs aquí comença un nou episodi de La Ronda, aquí al Punt Avui Televisió, i us presento ràpidament els contertulians d'avui. Ja us aviso que aquests dies bull l'opinió de socis, de simpatitzants, de periodistes també, però sobretot de gent com el Gerard Albó, el soci, el simpatitzant, l'afeccionat del Futbol Club Barcelona. Bona nit, Gerard. Molt bona nit. Ocupant la cadira del rondalla del dia. Sí, senyor. Saludar també a Jordi Enjaume, periodista. Bona nit, Jordi. Bona nit, Albert. Em cremava la llengua, ja que crec que hem viscut la final de l'engany. Aquests dies no s'ha dit. Cristiano Ronaldo l'han vengut com que va fer l'últim gol, no va fer res en tot el partit. Casillas de Salvador no és el Salvador. Van dir també que havia marcat Gareth Bale, va fallar moltes ocasions i va fer el gol decisiu, però també van veure una cosa bastant curiosa. El Pepe, que deien que era el partit de tots els espanyols, el Rajoy i Aznar van saltar com berros, com si l'Atlético de Madrid fos el Montpellier, per la qual no ho entenc. Una altra cosa que diuen que a Espanya hi ha la taxa d'atur més gran d'Espanya, i d'Europa, i veiem que el Juanito no descansa, sempre està treballant, l'espíritu Juanito. Escolta'm una cosa, Jordi, avui, no és conya, demostrarem que el gol de Sergio Ramos és il·legal? Avui tinc aquí una imatge que no la faré veure del tot. Encara no, encara no. Però jo dic culers, merengues, aquí està la veritat. Per la qual cosa, la dècima van dir del senyor Brevo, aquí els únics que han sigut uns Dalton i uns lladres han sigut els madridistes. I avui es demostrarà. Demostraràs que el gol és il·legal. Sí, jo també sé caverna. Sé caverna i també ho sé fer. No, les coses com siguin. Aquí porta un paper, de moment no l'ensenya, però en aquesta fotografia que porta Jordi Enjaume, que jo ja he vist, és cert, es demostra que el gol és absolutament il·legal. Enric Flix, i no és un postulat cavernari, és una realitat, no sé si has vist la foto. Molt bona nit. Una vegada la mostri i tothom sigui conscient, veurem la que hi ha. De totes maneres, això no deixa de ser un gran més amb aquesta, diguéssim, piràmide que els culers, ho sento, tenim aquesta animadversió merengue que, com més va, més hi és. És a dir, tots nosaltres estàvem al minut 93 clamant i apretant el cul d'allò perquè és que només en queden dos, i llavors passa el que passa, i quan, a més, al cap de 4 dies veus això, és que et surt foc. És que la flama que ja s'està apagant dels queixals torna a sortir. De totes maneres, sí que hi ha hagut una cosa bona, senyor Platini i senyor Blatter, que s'ha fet bé, que és que aquesta Champions ha estat en cap de setmana. Per tant, com que l'endemà va ser el dia d'eleccions, etcètera, etcètera, vulguem que no, no ens ho han fet empassar fins a la sopa com si hagués sigut en dimecres. Ja ho hem patit prou. Perfecte. Saludem Santi Martín. Santi Martín viatja sempre amb el Futbol Club Barcelona. És el soci per excel·lència. Santi, bona nit. Bona nit, Albert. Quants viatges has fet amb el Barça aquesta temporada? 17 de 19. 17 de 19? En lliga. I, a més, l'Alfredo Martínez, que, lògicament, per feina, cap d'esports d'Onda Cero Catalunya, viatja a tots els partits del Barça, coneix molt el Santi, com els periodistes i també els propis jugadors, no? Sí, el seguidor més habitual, sí. Sí? És increïble, no es perd ni una. Muy conocido ya por los jugadores, por todos los compañeros y habitual en la... La verdad es que no son muchos los que viajan, para ser un equipo tan grande como es el Barça, apenas son 20... Fixa't, el Santi ha viatjat 17 a 19 desplaçaments. I tots els de la Champions. Tots els de la Champions, eh? Tots de la Champions. Molt bé. Javier Pérez Mojica, vostè això no ho fa amb el Madrid. Bona nit. No, no. Ni amb el Chelsea. Amb el Chelsea també. Però amb el Barça tampoc, tot s'ha de dir. No viatjo amb ningú. A mi el futbol m'agrada molt veure'l per la tele. Volia saludar el nostre amic oient, el senyor Chema, el senyor Lesant, que ens envia sempre salutacions i ens proposa coses. Va suggerir-me ahir que cantés l'himne de la dècima com Ancelotti. Va fer el passat cap de setmana. Vaig veure-ho a Twitter. La FIFA levantada. Estava esperant que arribés Flix. Ahir no vaig voler fer-ho, però... Voleu fer-ho a coro, els dos. Amenaço en fer-ho al final del programa. Sí, ho farà? La lletra és una mica complicada, però puc intentar-ho. Se ponga donde Alexia, ahí en el púlpito y... Això no ens ho podem perdre. Pérez Mojica vol cantar... He arribat fins aquí sense sentir-ho, i clar, aquí me l'he de menjar. És que una altra cosa que me la mengi afinada o no, però
És que, per favor, fins a la sopa ens ho foten. Ja sabeu que aquest és un programa patrocinat per FIAC, assegurances 902 110 120 per assegurar la nostra salut, per disposar de la nova clínica Diagonal, de 350 centres de totes les especialitats mèdiques perquè s'acabin les llistes d'espera. 902 110 120. Repassem algunes portades. Comencem pel diari Esport. Loco por fichar, parla de Fernando Llorente. Alfredo Martínez, bueno, l'actual jugador de la Juve, que estaria disposat fins i tot a rebaixar la seva fitxa per tal de fichar pel Barça. És una de les alternatives que hi ha en la delantera. Lo que pasa es que la relación entre el hermano de Llorente y Zubizarreta no es la mejor. Y eso podría ser un pequeño problema. Más si me teniendo en cuenta que Llorente es un jugador que el año anterior acababa contrato y que iba con la carta de libertad a la Juventus de Turín. Es difícil enfocar ahora el pago de una ficha por Llorente. Yo creo que es... ¿Es el delante que ha demanat a Lucho? No. Yo creo que hay ahora mismo una lista de 4 o 5 jugadores en cada posición en los que se está moviendo muy sigilosamente Zubizarreta. Però, Alfredo, jo et pregunto una cosa, perquè per la part de Messi es deia que un davanter rocós com era Ibrahimovic no li anava bé pel seu joc. Creus que aquest capítol ja està superat i que Messi farà cas a poder estar amb un jugador de les habilitats de... No, jo crec que Messi no està en la posició de força que tenia antes. O sea, me da la sensació de que Luis Enrique tiene la personalidad suficiente como para imponer su idea. Y a mí me da la sensación que un 9-9 tan rocoso no es lo que él quiere. Creo que es un jugador más moviéndose en banda, pero que hay varias alternativas ahí en el mercado. Él si bien sí jugó en sistemas del Barça con Patrick Kluivert y realmente sí, con gente del área que aprovechaba las jugadas de estrategia, que es lo que carece el Barça realmente. Bueno, en el Celta tenía Charles, que era un delantero más o menos, era el único que tenía, pero en muchos de los partidos optó por jugar con gente como Santi Mina como referencia. No me parece que busque una gran referencia. Quizás ¿no? El verdad, el Barça B está acostumbrado a tener un joc amb gent que la toqui més baixeta y no gent rocosa. Por eso digo que... A mí me parece que es difícil el caso Llorente. Yo creo que ahora mismo el Barça está más apuntalando la zona defensiva de atrás, está más buscando jugadores en centro del campo que no un delantero. Bueno, ¿qué piensan los socios? Porque aquí hay tres, l'Enric, el Gerard y también el Santi. ¿Els socios simpatitzen qué piensa? ¿El Barça necesita un nou de referencia? Yo pienso que el Barça necesita un nou de referencia, no un nou como Llorente. Vam tenir l'experiència d'Ibrahimovic, Messi ja va dir al sueco que me lo quiten de aquí i amb Llorente passaria exactament el mateix. No diria el sueco, diria el guapo, quítemelo de aquí. Un nou tipus que el Kun? Un nou tipus Agüero, sí. Jo crec que seria el més... Estic d'acord, estic d'acord. Això seria molt ben vist per Messi. Òbviament seria ben vist per Messi, el que passa és que aquest any el nou, diguéssim, ha estat Messi. Recordem, ha estat Messi, diguéssim, perquè és que no vol ningú en aquesta posició. Anteriorment, el Messi, el Pep el desplaçava a la banda dreta per poder entrar des d'allà. És que aquest és el hàndicap, Enric. El que vol el Messi és que la tripleta atacant s'intercanvi posicions. No vol un joc estàtic. I el que fa un davanter centre, com pugui ser el que volen fitxar, és tapar una aquella zona. Estic d'acord. El que passa és que necessitem, igual que perquè m'entenguis, el Piqué l'altre dia va anar a pujar dalt de tot, aviam què, necessitem un nou... Un Larsson, perquè ens entenguem, pels últims 10 minuts de partit, si fa falta fer l'heroica, que el Madrid s'ha fet també. Perquè va arribar un moment que el senyor Ramos va dir, pa'lante voy, i pa'lante voy, tiro la canya i pesco com un campeón. El Piqué ho va fer el dia de l'Inter, a la tornada. Sí, però Piqué no va marcar. Vam quedar eliminats, però bueno, va. No necessitem experiments, necessitem un nou contrastat. Experiments ja estem farts d'experiments. Però un nou contrastat com a plan B. Un nou contrastat, estilo Kun Agüero, son 50 millones de euros. Un 9 contrastado, como Kun Agüero no lo vas a sentar, 80 millones de partido. Que un 9 contrastado es carísimo y hay muy pocos. Y además no es fácil entrar en el esquema del Barça. O sea, estamos hablando, primero, de un jugador... Alfredo, perquè la gent s'aclareixi, perquè aquí arriben tantes informacions, Luis Enrique ha demanat un nou alt? No. Un pla B? No. No ho ha demanat? No. A mí que me coste, no. Está buscando más un jugador que se mueva por banda. Més un perfil Villa. O Royce. Un jugador... No tan fijo. Ara m'has fet brillar els ulls, perquè m'ha dit Royce, que sabeu que és el meu ídol. És la nineta dels teus ulls, de totes maneres. Si té verisimilitud el que es plantejava la setmana passada al diari Esport, d'Alexis fer una permuta per Llorente i 20 quilos, és a dir, ens paguen 20 quilos i Llorente, jo, si voleu, el porto. Porto, em refereixo, porto Alexis a Turín, eh?
A mi Llorente i Vinícius ja pot venir. Estem descuidant l'efectivitat del sistema del Barça, que ha sigut sempre extrems molt batalladors, que són realment els que pressionen primer davant, com va ser l'època del Guardiola, per tenir un davanter centre que al cap i a la fi és per jugades o d'estratègia o per als últims moments poder marcar el gol. Però jo crec que necessita sacrifici, lluita a les bandes, que ja les té, jo crec, en Pedro i Alexis, i després apuntalà un plan B. Però per ser una persona fixa com a davanter centre, jo no ho veig. I el Santi què diu? Què diu el Santi? Yo creo que estando Messi en la delantera, es raro que el Barça fiche un 9 y se gaste 40 o 50 millones, que va a ser lo mínimo que le van a cobrar. Però clar, estàs sonant tant Llorente, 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 que al final ens ho acabem creient, a tot arreu, a tots els diaris, tothom parla de Llorente. Aquesta és la feina del seu agent, i ho fa bé, no? Aquesta és la feina del seu agent. Però m'estranya que sortit en el nom de Llorente. Santi, és verdad, un buen delantero centro te vale 40 o 50 millones d'euros, i el Barça no puede permitirse. Però us acordáis que pasó con Larsson? Larsson, ¿os acordáis cómo vino y de qué manera vino, etcétera, etcétera? Por tanto, ¿qué pasa? ¿Qué casos d'estos hay? A verlos, a ellos, ¿eh? Jo, Llorente, no l'englobaria dintre dels grans davanters ara mateix, perquè per mi no ho és. I crec que serà un dels descartats d'aquesta famosa llista. És uno de los mejores goleadores de la Liga Italiana. L'altre nom que he escoltat aquí, que treien vostè sobre la taula abans, de Marco Reus, que per cert, senyor Lesan, ni aquesta notícia l'alegrarà. Vostè ha estat declarat pels seus companys millor jugador de la Bundesliga, la qual cosa imagino que ho farà pujar la seva cotització, i el Mundial encara més. No, la cotització són 36 milions d'euros, no canvia. Un jugador innegociable. És una clàusula, 36 milions. A banda d'això, no es tracta d'un davanter del perfil que vostès parlaven, que és un rematador, un davanter centre pur, que jo, per cert, escoltant les seves disquisicions tàctiques, sembla que molesti a un equip un davanter centre, i és una opció que el Barça ha estat descartant els últims anys. Un davanter centre, senyor Flick, no és algú que tapona, com deia el senyor Anjaume, o no és algú que estorba allà enmig de la línia de 3, és un tio que fa gols. En el futbol modern, que és el que triomfa realment, en el futbol modern, els extrems que tenen desequilibri i que poden arribar fins a línia de fons i poder centrar. Avui en dia no hi ha d'aquests. Denison i gent que regatejava... Tenim a Neymar Júnior, Pedro, Deulofeu i Adama Traoré. És que en sobra un, per favor. Doncs que Luis Enrique tingui la paciència de posar-lo. I Iniesta juga davant. És que en sobra un. Quin gran equip d'Europa no té davant de centre. Com vostè suggeria. Quin gran equip d'Europa no té davant de centre. El paradigma que per vostè era del joc de toc, el Bayern de Múnich. ¿Cuál es el partido más bueno que ha jugado el Barcelona con Pep Guardiola en los últimos tiempos? La final de la Intercontinental en Sao Paulo contra el Santos. 4-0. 4-0, ¿eh? Al mejor equipo de Brasil, con Neymar y con ¿Sabe cuántos delanteros jugó el Barcelona aquel día? Ninguno. Ninguno. Escolta'm, Alfredo, que ara m'has posat les dents llargues. Royce pot venir? Interessa a Luis Enrique? L'ha demanat? És una alternativa. És un dels jugadors que està... I el Kun, que és l'altre que m'agrada a mi? Jo no tengo informació de que ara mateix esté en la... Mira, li puc donar... És que em fa il·lusió donar-li a Marco Royce el postprint... Ese sí que te podria dar. Per si el cas ve, no? El Kun me parece que no. Ni dinero tampoco va per al Kun, eh? No. Mira, li donem a Royce, va, per a veure si ens està veient Zubi i Albert Valentín, que està fent molta feina, Albert Valentín, per que alguns el critiquin, perquè s'animin i vinga, ens portin a Royce com a regalet. Ginseng, jalea real, propòlid, vitamines, aminoàcids, us preneu una ampolleta de Fosprin Esport mitja hora abans de practicar el vostre esport predilecte i superareu fàcilment el rival. De venda herbularis i botigues especialitzades i amb la garantia de Sòria Natural, Fosprin Esport. Què publicava l'Esportiu? Recordeu que el tenim a 0... 50, 50 cèntims, Diari Esportiu en català. Home, jo crec que és un regal, amb les millors firmes de Catalunya escrivint a l'Esportiu. Parlava de Marquinhos, amb ganes, també diu. I pel que sembla, i a mi això sí em consta, Alfredo, jo crec que aquesta mateixa setmana s'anunciarà el fitxatge de Marquinhos pel Barça. I si no és esta misma, la siguiente, a más tardar. Es el objetivo número uno ahora mismo con el que se está negociando, está reconocido por varias partes e incluso se habla de cifras y de jugadores en medio de la operación. La llegada de David Luiz al Paris Saint-Germain le cierra la presencia en el conjunto francés. Hay que tener en cuenta que ya el año pasado no era ni siquiera titular. La operación arribará pagando al Barça entre 15 y 20 millones de euros. ¿Más Alves? Más 20 que 15. Ten en cuenta Alves. Ten en cuenta que el Paris Saint-Germain le compró por 32. Es que la película cambia. Espera, le compró por 32 el Paris Saint-Germain. Que el problema está en que el Barcelona llega tarde todos los años. Porque fue por Thiago Silva... Doncs busquem per què arribem tard cada any. Busquem per què arribem tard cada any. Va por Thiago Silva, no puede. Va por David Luiz, no puede. Va por Marquinhos y llega tarde. Y al final tiene que firmarlos un año después. Isco no lo quiere. Es que ni ha... Ozil...
La incompetència de la direcció esportiva del club. No té cap més nom, la incompetència de la direcció esportiva del club. Perquè de la mateixa manera que aprofitant les frases que ha dit ell, el Zubi s'està movent ara de manera molt sigilosa, estic d'acord, però és que ha trigat dos anys a prendre. No, i que el tema... Perquè l'està apretant Luis Enrique. I que el tema del central hem deixat de fer experiments amb Gasiosa. El Mascherano ja finalment estarà al mig del camp, perquè Luis Enrique només el contempla, llavors l'has d'omplir. El que jo et diria... Això és veritat, Luis Enrique vol Mascherano al mig del camp. I ell també lo quiere. Sí, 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 ell també. Ell no quiere ja seguir. El que sí que li diria a l'Alfredo, la qualitat del jugador de Marquinhos la sabem, però els galons i el que fa falta de mentalitat i psicologia, creus que podrà tenir aguantar la pressió d'estar al centre? Jo crec que és un jugador joven, tiene 20 años, és molt ràpid. Va bien de cabeza, mete goles. Luis Enrique el Cumbre. Pero no tenim gent a la Barça, per favor, que pugui veure jugadors de nivell. Me dicen que quien le ficha a la Roma es Marcos López, el periodista, no sé si lo veis, que estaba con él y que se fue antes de terminar la temporada, porque Marquinhos llega un año después de venir Luis Enrique. Luis Enrique se va a final de temporada y aparece Marquinhos en el equipo, pero lógicamente él tiene un seguimiento de Marquinhos. Però, Fred, hi ha una cosa que el soci, els simpatitzants, no entén. És a dir, Alves és un titular al Barça i Marquinhos és un suplent al PSG. Resulta que tu estàs venent un jugador contrastat amb un munt de títols, titular al Barça, que està absolutament rentabilitzat, però a més li estàs donant 20 milions d'euros per un suplent. Perquè té molt a veure l'actitud extraesportiva. No, i a part d'això, primera premissa. Si jo dic com li expliquem això al soci, que s'ha aprofitat. A Dani Alves li queda un any de contracte, Albert. El moment de fer diners és ara. Clar, és que si no lo vendes ara... Sí, el moment de fer diners és ara, que és Alves. Ara és un canto, que es fa, sí, sí. En quant valores Alves? I una fitxa important, eh? S'ha de saber sumar, eh? I una fitxa important. I, a més, una cosa que no estem posant sobre la taula. Si agafes una persona de 20 i la fots dintre la pel·lícula, a qui et carregues és a Montoya, eh? I tant. També te'l carregues, perquè el renoves fa dos dies. És a dir... O es que la está renovando por hacer como Fela y utilizando para hacer el mundo. Yo estoy de acuerdo con vosotros, pero una vez que se plantea la salida de Alves, lo importante es si le sustituyes con un jugador de jerarquía, con un jugador que te haga olvidar a Alves. Porque el problema está, como bien decís, en que dices, bueno, solo le queda un año, pero si tú pierdes a Alves, que es un jugador fundamental en el esquema de Barcelona durante los últimos tiempos, si no lo sustituyes bien, estás vistiendo un central, pero estás desvistiendo una demarcación por muy Montoya. Si em vols dir, sisplau, un lateral dret que tingui el recorregut que té Alves, perquè llavors què és, Juanfran? Sí, però descuida la defensa que fa Gus. És que amb el cas d'Alves... Alves no hi ha ninguno. És que no n'hi ha. Però Alves tiene 30 años, eh? Estic d'acord. Però aquí què volem? Guanyar títols o fer caixa? Sabeu que jo sempre he sigut partidari que la caixa s'ha de fer i ara és el moment d'Alves. El que passa que ara és el moment d'Alves, si cal, renova. No. Primero que ell vendrà d'un Mundial, que com gana el Mundial, a veure com ho vuelve. Alfredo, el que busca és l'equilibri, Luis Enrique ho ha dit. És a dir, la defensa no es tornarà boig, és a dir, l'atac no es tornarà boig, però la defensa l'apuntalarà. I Alves el que feia era atacar i deixar desguarnida la defensa totalment. En qualsevol cas, si marxa Alves, i aquesta també és una informació que heu llegit, però que jo us certifico, si marxa Alves, vindrà Cuadrado. Sí, senyor. Juan Guillermo Cuadrado. Cuadrado és un bon jugador, és un extrem reconvertit a lateral, és un jugador d'unes característiques similars a les d'Alves, amb una mica més de gol. Incluso más ofensivo. I el mateix Alves va despreciar fa poc temps en una entrevista, se li va preguntar explícitament per ell, primer pel futur d'Alves i dintre d'aquest futur no, si ell marxava i entrava Cuadrado, com diu el senyor Lesan, què en pensava? I ell va dir que per començar no era un lateral, que per Alves era només un interior, fins i tot un extrem, que eren les posicions amb les quals ell havia vist jugar. I en segon lloc va reafirmar que el millor lateral del món era ell, per tant, deixava un segon lloc aquest senyor. I després, una altra cosa molt ràpida, no entenc quin és el criteri, sincerament, de Zubizarreta o de la direcció tècnica del Barça, quan, si és veritat la informació que publiquen els diaris, fa una setmana o fa dues setmanes es demanava a un tio com Thiago Silva, que és el capità de la selecció brasilera, que és un tio que té 30 anys amb tota l'experiència del món, i ara es passa d'aquí el senyor Marquinhos, que en té 20, que no anirà ni al Mundial amb el Brasil, i que no sap encara quina serà la seva trajectòria. Quin serà el segon central que fitxarà el Barça? El senyor Maxwell, que és un descartat pel Barça, anirà al Mundial, i el senyor Felipe Luis, que ha fet una final de la Champions i una Lliga espectacular, no està ni convocat. Miranda tampoc està convocat. Senyor Mujica, que vostè parlava de criteri, al Barça no hi ha criteri per fitxar, perquè tot aquest temps que estem aquí gastant ara parlant dels fitxatges, qualsevol persona d'aquesta taula els podria fer aquests fitxatges. Fitxar a Marquinhos a canvi d'Alves amb 20 milions d'euros, ho podem fer tots. Fitxar a Aymeric Laporte, ara que val 36 milions d'euros, quan fa 6 mesos abans de renovar valia 10 milions d'euros menys, qualsevol el pot fitxar. Marquinhos te la jugues, jo crec, perquè no estàs sent titular. Estàs canviant una peça que té una jerarquia per un jugador que li veus qualitats, però que encara té que donar salt. És un jugador... És
un jugador con una gran proyección. O sea, yo no creo que Bartra también. Yo no, pero no creo que te la juegues. No creo que es que Bartra también. No, pero es que volvemos al error de siempre. ¿Qué estamos? ¿Con dos centrales toda la temporada? Piqué y Bartra. No, tendrá que fichar otro por lo menos. No, y que anda a ver qué líder. Por lo menos. Por eso no, pero es que ya está diciendo Albert que Bartra también. Pero es que... para que el fichaje que vendrá a banda de Marquinhos es Miranda. Ahora son de Miranda. Ya que estén hablando, mira, por lo menos. Miranda, no, por Miranda. Por lo menos. Miranda, si según Madrid, avanzó ayer Onda Cero. Això vau dir al primer toque, per això us ho dic. Al primer toque. Per això em reia, perquè és informació d'Onda Cero. Estuvieron, i l'Alfredo ho sap. Estuvieron conversando con Zubizarreta i con el Barça. Tiene 30 años. Dicen que el Atlético de Madrid pediría 20 millones de euros. Luis Enrique el vol. Uh-huh. És informació vostra. Eh? Sí, sí, sí. A part Alfredo Esquillando. Per tant, Miranda podria ser l'altre central. Yo te digo que ahora mismo se está barajando entre esos tres nombres los centrales que pueden llegar del Barça. Molt bé, si fitxes a Miranda, que per mi ve de titular indiscutible, és un tio que ha fet una lliga increïble. 20 millones. I Piqué, que en principi és l'altre titular... Ah. Marquinhos, passa de ser suplent al PSG a ser suplent al Barça també. És que, Albert, el que hem de fer és combinar els dos rols. És que a mi no em quadra. Si tens a Miranda i a Piqué, fitxes a Marquinhos i 20 milions d'euros per ser suplent. Hem de buscar un marcador alt, que pot ser Miranda, i una persona que tregui la pilota des de darrere, que és Piqué, per la qual aquests dos rols ja els tens ocupats. Però has dit, demanar-li al Bartra, què li demanem? Sortida de pilota o que sigui un marcador? I vagi bé per alt. Tiene que tener todo. Santi, t'agrada Marquinhos, t'agrada Miranda, com ho veus tu? Hombre, Miranda ya me parece muy mayor para pagar 20 millones. Época. Y Marquinhos... Pero está contrastado, Miranda, ¿no? Mira la temporada que ha hecho el tío. No, pero... Pues... Mira, la clave la ha dado Gerard, y es verdad. O sea, lo que no puede ser es que el Barcelona lleve 3 años detrás de un central. Es decir, porque Laporte valía 18. Si de verdad te interesa Laporte, hace 1 año o 2 años tú tienes que decirle a Aymeric, no renueves. Toma 100.000, toma 50.000, cuánto necesitas, y tú vienes con nosotros, como se hizo con Neymar. Y Marquinhos a la Roma, el mateix, señor Marquinhos. Como se hizo con Neymar, porque la temporada pasada ya se pasaba de Marquinhos. Ya se hablaba de Marquinhos. No, no, lo mismo te digo. De la Roma. O incluso Thiago Silva, si me apuras. Oye, Thiago, que aquí vas a tener títulos, que aquí vas a tener no sé cuántos. O Hummels, antes de renovar. Si de verdad te interesan centrales, porque tú sabes que el otro día se le llenaba la boca a Zubizarreta en la rueda de prensa diciendo tres tejes. No, es que le fui a ver en el 2010-2011 porque sabíamos que la portería del Barcelona era un problema. Ah, vale, la portería. La y los centrales. Que llevamos 4 años detrás del tema de los centrales, bueno, pues vas en el mercado y ahora mismo seguro que tienes, no sé si en el Paris Saint-Germain, en Inglaterra a lo mejor tienes un central de 21 años que le puedes decir, te quedan 2 años de contrato, dentro de 2 años con la carta de libertad te vienes al Barça. Y ese tío mata por venirse al Alfredo, Barça. Alfredo, porque no se ha hecho un rastreo... A mi Zubizarreta, a mi em disculparàs, és com els polítics. És a dir, avui aquesta cadira la tinc. D'aquí 2 anys no hi seré. Per ja tant, merda per qui quedi. Ho sento, és que això és així. Escolta, Alfredo, com està la caixa a Can Barça? Hi ha diners? Bueno, si se vende algo más y si no, entre 100 millones de euros máximo, si no se vende mucho. 100 máximo, ¿eh? Que es lo que va a costar un jugador al Madrid. Bale, o un sí. Del Barça. Bueno, no, perdón, Bale cuesta ahora 110. Sí, porque han de pagar 10 millones más. Escolteu, que he preguntat als rondaires sobre Marquinhos. Ficharía un Marquinhos... Per 20 milions d'euros més Alves, què opinen els nostres televidents, Alexia? Doncs, Albert, no és una opció que agradi massa als rondaires. El Daniel Guillamón ens diu que no, pagar 20 milions, estem bojos. L'Oriol Alloz, en la mateixa línia, ens diu que Marquinhos serà molt bo, però Alves més 20 quilos és un atracament. El Toni Fernández tecla que canvi per canvi o res. El Gerard Gericompte ens diu que no, que Alves té un valor mínim de 15 milions i diu que si no per 35 la porte. L'Arturo García ens diu que estem bojos o què, que Alves té millor que això. Salto a Twitter, on l'Ivan Poveda és dels pocs que ens diu que sí que el fitxaria. Diu, Alves ha donat el màxim pel Barça i el seu traspàs facilitarà l'entrada d'un bon central. I acabo amb l'Àngels Pujol, que ens diu que sí que fitxaria a Marquinhos, però no a canvi d'Alves i 20 milions. I Miranda, l'altre central, l'exclusiva l'oferia Onda Cero, el primer toque. A Miranda el voldrien? Els hi agrada, però comenten que és un pèl gran. L'Àlex Segura és dels que té claríssim que sí que el fitxaria. L'Eliseo Fernández diu que és un bon central, però té 30 anys, diu, sortirà car i és una mica gran, com us comentava. El Focolmo ens diu que no, que és un central per un equip de mig nivell baix i no un equip d'alta exigència com el Barça. El Salvador Jordán diu que per això ja tenim a Fontàs i a més gratis. El Julio Reyes ens diu que sí, que ell sí que el fitxaria. Salto a Twitter, on el DVD ens diu que no, que és molt gran, que millor un de 25 o 27 anys. I acabo amb el Jordi Baena, que ens proposa Miranda, Company, Subotic, i un de cada un d'aquests hauria de ser titular. La caixa, perdoneu, us preguntava, està una mica buida a Can Barça, però, bueno, si vosaltres ara mateix aneu al banc, esteu un préstec i el banc us diu que no, Dinero Crèdit us dirà que sí. No importa que estigueu a rai
o Asnef. Entenen la realitat que patireu molts de vosaltres, que a lo millor una companyia de telèfon us ha fet la guitza i a sobre us ha posat en aquestes llistes. El banc, només que us vegi les llistes, ja us fa ni punyetero cas. A diner o crèdit, això no els importa. Sempre que tinguis un immoble com a garantia i per préstecs superiors a 10.000 euros, et diran que sí. Com aconseguir-ho? Doncs mitjançant la pàgina web dinerocredit.com, a Passeig de Gràcia 101 o trucant al 93 11 22 677. 93 11 22 677. Pels pagaments no et preocupis. Poden ser bimensuals, trimestrals. Si estàs esperant cobrar una herència, ells tindran paciència fins que la cobris. Parla i segur que et posen totes les facilitats del món. dinerocredit.com. Perdona, Alfredo, em deies? No, en cuanto a... Los buenos jugadores son caros todos. O sea, evidentemente, cuando llega el Barça a cualquier equipo, te van a pedir muchísimo dinero. De ahí, yo entiendo que la gente piense que Marquinhos es caro. Yo entiendo que la gente piense que Joao Miranda es caro. Pero claro, dice el Atlético de Madrid, ¿yo qué voy a perder un central titular porque viene el Barcelona? No. Però, Alfredo, s'equivoquen amb una cosa, amb de les edats. Cada posició té la seva edat predeterminada. Sí. Recordem-nos que en la millor època del Dream Team, Koeman i Nadal no eren joves. Ja, però si ens ponemos... 30, 29, si nos... 31. Jo real... Si nos ponemos en esa tesitura, el mirlo es Laporte. Porque un jugador con 20 años, que vale 36 millones, que conoce la Liga Española, que tiene un futuro brutal y que tiene una ficha muy baja, es un chollo. Pero la edad, o sea, también al hilo de lo que decía, es un chollo. Pregúntese al Bayern que pagó 40 por Javi Martínez, 20 para aquí y se acaba la película. Es imperdonable. ¿Vale? Está, es imperdonable. Estás hablando de un jugador que además te va a costar de ficha como muchísimo 3 millones de euros, que cualquier central... Como muchísimo. Como muchísimo, como muchísimo. Que en 5 años, solo con lo que te ahorras de ficha, has pagado una partida de la ficha. No tenim un departament de scouting aquí al club? No, que... scouting amunt. És que en tenim molt. Doncs ja està. Però no tenim un departament de scouting... No tenim un departament de scouting que fa un any el que parlava abans l'Alfredo li digui al senyor Laporte: oiga, ¿qué necesita usted? Véngase para aquí y ya está, simplemente. Y te ahorras 18 millones. Bueno, es el fotxa... Disculpa'm, però és que és igual. Què val? Què posa el contracte? 36 com aquests. I s'ha acabat... Sí, però és el fitxatge de la portera, això. És el fitxatge de la portera. Però si t'agafes i dius, qui és el titular? Però hay que adelantarse. El titular és la portera. Perdona. Si el titular és la portera, evidentment hay que adelantarse esto, però fa un any. Ara ja ens ha pillat amb els pixets la ventre. Per tant, la foguera la tenim ara a casa. Per tant, oi que hem de gestionar la caixa, que en tenim 100? Si en tenim 100, 36 per la portera. I amb un mes portes a Fantàs amb un any de més experiència a casa. L'has parit a casa, el Luis Enrique l'ha tingut i l'ha fotut de titular tota la temporada, i per nosaltres és el quart central. El quart central, què passa? Que això és no saber-ho gestionar. Dic jo, eh? Ho estic parlant de nou. Estàs estant jugando por delante de la defensa. Escolteu un momentet, perquè el rondaire necessita informació i aquí tinc un dels millors en aquest àmbit, l'Alfredo Martínez. Hem parlat de Laporte, hem parlat de Marquinhos, que ja us dic que aquest ve. Hem parlat de Miranda, que jo crec també que és el que vindrà. Però s'han acabat els diners? Els altres noms propis... No, vull dir que els altres dos noms propis són Laporte i Benatia, perquè la gent de Benatia, el marroquí, està aquí a Barcelona aquests dies i està parlant amb el Barça. Aleshores, també es parla de Marcos Rojo, atenció a aquest nom... I Jeremy Mathieu. I Jeremy Mathieu. La travessa. Marcos Rojo, argentino del Sporting de Lisboa. I bon jugador, que ja t'ho vaig dir jo, que anaven darrere... Fa temps, i és un jugador... Jo de los nombres que t'has dicho, el de Benatia lo veo muy complicado. Lo veo muy complicado porque parece ser que lo quieren los dos equipos ingleses fuertes, el Manchester City... Doncs anem tachant tu. Benatia, fora. Imposible por competitividad en el mercado. Molt bé. Mathieu, por conocimiento de la Liga Española. Mathieu está también en cartera. Mathieu es un jugador que tiene una cláusula ahora de 20 millones de euros. 20 millones. Y tiene la ventaja de que te puede jugar de central y de lateral izquierdo. Tiene el inconveniente de Joao Miranda, que es mayor también. Parece que son 29 años. No, pero Mathieu tiene gol, ¿eh? Porque sí que ha marcado algunos goles. Sí, pero claro, también estamos hablando en el mismo caso. Y pot jugar de lateral y de central. Sí. Per tant, Mathieu, li dones un mig-mig. Jo li doy opción. Val. Laporte. Rojo no me consta. Sé que han preguntado por él, como han preguntado por Balanta, como han preguntado por otra serie, Mangala. Per tant, de moment, Rojo el descartem. Jo, de moment, sí. Laporte. Els meus noms són, en primer lloc, el Marquinhos. Marquinhos. Laporte, Miranda. Laporte, Miranda. I Mathieu. Són els quarts noms. D'aquests quatre, tu creus que sortiran dos? Sí. I si has de mullar-te i apostar per dos? Marquinhos seguro. Marquinhos segur, com jo. I l'altre depende del precio i de la situació. Si no se ponen a tiro ninguno, Laporte me parece que lo tiene complicado por el precio. El preu. Molt bé, doncs... Es que Laporte y Marquinhos son un poco lo mismo. Son jugadores muy jóvenes, no puedes traer dos jugadores jóvenes. Fíjate que decía Enrique, es verdad, porque a malas, para el cuarto central, teniendo a Bartra, que tiene ya una experiencia, te traes a un Fontás,
que te cuesta una cantidad más asequible. Ten en cuenta que el Barcelona luego tiene que hacer un gasto importante si se va a Alves, un gasto importante en el medio campo. Donde ah, se tiene Cuadrado para cuándo vendría. No, no es de los jugadores más caros. ¿Pero 14 millones? No, 14 millones. 14 euros. Millones. Y luego, en el centro del campo, que se está hablando, fíjate tú, hasta de Pogba, que hoy ha marcado un gol espectacular, que lo quiere media Europa y que tiene un caché brutal. El propio Royce, 36 millones de euros. Estás hablando el segundo portero, que tiene que venir un segundo portero. Mira, aquí tengo alguna información. Ahora es parla de Lloris, de Keylor Navas y de Bravo. ¿Qué? ¿D'aquests tres que nos dius? Bueno, han hablado con Bravo. Han hablado con Bravo, el problema está en el precio. Es un jugador que tiene una cláusula de rescisión de 30 millones de euros. Pero escolta, ¿algú va veure el partit de la Real Societat contra el Madrid? El balón que deja... Els quatre gols que se'n passa aquest senyor. Bravo és l'opció? Jo de veritat, jo no sé si ens hem tornat bojos o de veritat que estem fent el passarell, perquè per portar Bravo... No és mal portero, eh? Tienes tu razón. Però puja massi, home, puja massi. Tienes ganas de porteros que no bloquen, perquè tanto Ter Stegen com Bravo que no bloquen. Però és que com juga molt bé con el pie, tenim a Keylor Navas, que té una cláusula de 10 milions d'euros. I que vendria loco. Què tardem a anar a fitxar Keylor Navas? No, però el Levante no te cobra 10 milions d'euros. Keylor Navas por 6, 6 i medio te lo envuelve el Levante. I a què esperem? Ni la Real Societat 30 tampoc. Aquest que no, però perdona. Amb aquests equips no es va a la clàusula de rescisió. Però entre 30 i 10 hi ha una diferència sensible. I va per un porter de 30 anys. La clàusula del xilè Bravo és de 30 milions d'euros. I aquest, com deia el senyor Martínez, ha de ser l'impediment. Però jo crec que si va un equip gran, diguis Barça, diguis Real Madrid, diguis Paris Saint-Germain, a fitxar el senyor Bravo, negocia amb la Real Societat a saber des que a aquest senyor se li ofereix una fitxa molt alta i no s'arriba als 30 milions. No s'arriba als 30 milions de clàusules. Però és que tu no pots pagar más de 10 millones por un portero que es suplente. Si has pagado 12 por el titular, no puedes pagar más. Es que yo tengo mis dudas de que el porter que arribi sigui el suplente. Però a mi, perdoneu-me, entre Keylor Navas, Willy Caballero i Bravo, és un acudit que Bravo sigui el primer? És un acudit? Això és un acudit o què és? Claudio Bravo... Que Bravo sigui amb el que s'hagi parlat. És un xiste de l'EPE, això. Claudio Bravo està entre els 5 pitjors porters de primera divisió. Entre els 5 pitjors porters de primera divisió. No, yo no creo que sea tanto, pero tampoco creo que esté entre los 5 mejores. A mí tampoco me parece el portero. Yo estoy en la línea que Keylor Navas ha hecho una temporada suficiente como para ir a por él. Y Willy Caballero igual. Lo que pasa es que estamos con el empecinamiento de jugar con el pie, que todo eso lo pueden arreglar. Y aquí hay un problema que os lo vaig dir l'altre dia. Luis Enrique ya ha demanat a Willy Caballero y a Keylor Navas. Creieu-me que ha demanat aquests dos. Luis Enrique ha demanat a Willy Caballero o a Keylor Navas. No ha demanat a Bravo. Però què passa? Que si li porten a Willy Caballero o a Keylor Navas, Ter Stegen automàticament serà suplent. Que és l'aposta de Zubi. Perquè Luis Enrique no ha demanat a Ter Stegen i perquè Keylor Navas i Willy Caballero ja coneixen la Lliga Espanyola. Si jo no dic que Ter Stegen no sigui bo, però és que els altres dos ja estan fets, ja surten del cor. Pues yo te digo una cosa, espero no equivocarme, pero me hablan de Ter Stegen maravillas. Me dicen que es un jugador que va a sorprender, muy competitivo, muy... Però Alfredo, tu saps el que és la porteria del Barça? I al principi... I que no se dejarà comer la tostada ni por Keylor Navas, ni por Willy Caballero, ni por... Alfredo, el presagio de Víctor Valdés en el Barça no es bueno, ¿eh? Si tienes que decir muy del estilo Víctor Valdés... No, como currante, como animal competitivo. No, yo... Me dicen, ¿eh? Yo le he visto lo que hemos visto todos en televisión, es un buen portero, joven y tal, pero me dicen que es un currante nato, un gran luchador por la titularidad y que, desde luego... Que no se va a dejar comer la tostada. Tant de bo tinguis raó, però jo el que crec és que la porteria del Barça crema i a un noi tan jove exigir-li tant el primer any igual és difícil, no ho sé. Jo ho veig com a l'estil Enke, quan va vindre Enke jo el veu molt semblat. És a dir, porters que venien amb poca fornada i que després no van... Veig el Mojica, el marcapassos ja lo tienes, perquè la imatge falta poc. No, però amb tots els respectes, en parla vostè d'Enke, espero que la trajectòria, sobretot vital, del senyor Ter Stegen... No, aquí no hi entro. Enke venia del futbol portuguès, venia ja un poc d'altra manera. Jo crec que este és un portero que, com salga bé, hay titular del Barça para muchísimo tiempo. Sí, lo que pasa es que has estat fi, com salga bé. Esperem que sí, eh? Però també tens que apostar. No, a mi què m'has d'ensenyar? Jo soy más de Marquinhos que de Joao Miranda. Porque creo que Joao Miranda es un parche. Y Marquinhos es una apuesta. Totalmente. Y ahora mismo el Barça necesita gente... Bueno, sí, pero es que Laporte es una aposta, també. Clar. És que soy más de Laporte que de Joao Miranda. Más de Laporte que de Matías. Estem parlant de... Totalment d'acord, però estem parlant de... Fixeu-vos, eh? És a dir, Piqué és indiscutible. O no. En principi, el dia 1, l'alineació de tots... Deve ser un referent. Tenim un Bartra, que ens estem oblidant a tots. Tenim un Bartra. Si cal,
tenim un Fontasca per un milió d'euros, que el Barça... I un Mascherano. És el que costen les venes per fer venatges al Canell. No, no, un Mascherano que va al centro del campo, però que davant d'un incendi pot baixar darrere, que al final és el que ha fet el senyor Song. Bueno, el que passa és que el senyor Song, que a nosaltres ens va comprar, ens va costar el que ens va costar. Ara resulta que mitja Europa es pensa trencar les camises per fitxar-lo, cosa que no serà el cas. Però si fos... És que clar, nosaltres anem a fitxar. Vinga, cap problema, som el Barça. El nostre talonari és aquest. Després, això sí, hem de soltar l'astre per deixar entrar. Escolteu una cosa... No se li caurà el pèl, no, no, que li gasti, no. No, en èpoques d'estrès, i malauradament els culers aquest any hem patit més del compte, el cabell cau molt més de l'habitual. Normalment ens cauen uns 50 cabells al dia, i quan comencem a notar que claregem és quan hem de començar a prendre aquest producte, el líder al mercat, aquest producte que ha estat investigat pels millors laboratoris del món i que per algú és líder a nivell mundial, com us dic, VR6. Són nutrients, són vitamines que ens ajudaran a regenerar el cabell, a nutrir-lo, a enfortir-lo, a vitaminar el folícul pilós, i ja veureu com en menys d'un mes i mig tornem a gaudir del cabell que teníem abans. Quan el comencem a perdre, quan es caigui del tot, ja no hi ha res a fer. Veureu, perquè són molts els que ho atestiguen com en un mes i mig, notareu els resultats. VR6, ho podeu comprar a vr6definitive.com, a parafarmàcies, al Corte Inglés o a més de 15.000 farmàcies. Dues pastilles al dia i, per la nit, el regenerador capilar. Aquesta escuma seca que no embruta gens ni mica. Portada de l'Esportiu. Valors al mercat. Alexis, Fàbregas i Alves. Aquests tres són els jugadors pels quals el Barça espera treure més diners, Alfred? Algunos más. No, el Barça... Però els tres valors principals serien aquests tres, ara per ara? Cesc, Alexis... Sí, en principi sí. I Cesc Fàbregas. I Dani Alves. I Dani Alves. Esos són els tres jugadors. Però el Barcelona no tiene cerrada ninguna opción. Son también está, lógicamente, para esperar lo que se puede sacar. Y hay varios jugadores. Si llega una oferta buena, el Barcelona está abierto a escuchar ofertas. És veritat que per Cesc, la realitat, ningú ha ofertat res encara? Bueno, es parlava dels 50 milions del Manchester, però a mi em diuen que no és cert. No, Van Gaal ha dicho en la prensa inglesa que él no está interesado en Cesc Fàbregas. Y ahora apuntan que es el Arsenal el equipo que estaría interesado. Yo creo que Cesc en Inglaterra tiene muy buen mercado. Me cuesta pensar que si saben que el Barcelona lo tiene en venta, no hubiera... Pero 50 milions no, ¿no? A mí me parece mucho dinero. Mucho dinero, pero es un jugador por el que el Barça pagó 34. Siempre parlem de... Me parece mucho dinero. Els diners que ens han de pagar nosaltres, però que nosaltres plantegen, no, l'aport, 36... Ja, però no és el mateix un jugador si que vostè li posa l'etiqueta de venta i a sobre vol que vingui Manchester United o Arsenal a oferir-li 50 milions d'euros. No, però tenéis razón los dos. El senyor Van Gaal, sobretot, no és tonto. S'ha arribat allà i li han dit, escolti, estan dient que vostè vol el senyor Fàbregas per 50 milions d'euros. No, però tenéis razón los dos. Abans que es deia amb Gix i es deia amb el propi Boya. Tenéis razón los dos, porque acaba de decir el presidente del Barça... Acaba de decir el presidente del Barça en Chile que Alexis no está en venta, claro. No va a decir, no, lo vendemos y encima lo regalamos. ¿Qui ho està fent? ¿Qui ho està fent? Aviam si n'aprenem d'una vegada que l'hem tingut a casa, és el senyor Van Gaal. No m'interessa. Claro. No m'interessa. És a dir... I quan nadie lo quiera... Com pugui, farà pum, Cesc aquí. A veure què diuen els socis. Una altra cosa és que Cesc vol dinar al Manchester United, que aquesta és una altra pel·lícula. Vendríeu a Alexis, vosaltres? Jo crec que amb les temporades que porta aquí ens ha demostrat que és un jugador que no dona el perfil Barça i crec que n'hauríem de treure mínim 30 milions d'euros. I vendre'l. I vendre'l. Santi. Hombre, si viene una buena oferta se vendería, pero para traer a otro... A otro jugador que no de la talla... Ese es el tema. Invertir el dinero que te dan. No, no, no. Bien o no. Cesc. Està parlant de Cesc, no? D'Alexis. Alexis, perdó. Alexis, jo crec que ens entendíeu que cada vegada és un perfil de sèrie B, però sí que és veritat que et fa gols decisius, batalla molt, i és un jugador que no hi ha tants al Barça. És a dir, és un perfil que no abunda i que tindria que... A mi me preocupa que, sobretot, los jugadores que salgan no tengan un buen recambio, porque tú sabes que Cesc te garantiza una competitividad y es un nivel... Es un jugador que le falta un poco de regularidad. Es por la Barça. Que garantiza todo esto, pero velocidad no. Pero un jugador... Se agrada informar, els tres estan en venda, ¿eh? Sí, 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 sí. A mí me dicen que media Europa saben que el Barcelona ha ofrecido prácticamente, no voy a decir toda la plantilla, pero sí muchos de sus jugadores. Menys 5 o 6 jugadors, tots, no? Estan en venda. Aquesta és la realitat. Sí, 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 sí. Si exceptuem Neymar, Messi, Piqué, un prestigioso... Albert, mira, no voy a decir... Jo crec que la resta estan tots en venda. No voy a decir el nombre, pero un prestigioso entrenador inglés dijo, nos han ofrecido todo lo que quisiéramos del Barça. Exceptuando los 5 o 6. Els 5 que acabem de dir. Sí, però ara us faré un comentari respecte a aquests 5.
I tu fa molt temps que em coneixes, Albert. I jo m'acabo de fer una casa. La meva casa, si me l'acabo de fer, òbviament la mala feta per disfrutar-la. Molt maca, eh? Fota-m'hi calés damunt de la taula, veuràs què passa. La vens, tot està en venda. Perdona'm? És que hi ha, alguna cosa que no estigui en venda? Claro. Tu fota-m'hi calés damunt de la taula. Veuràs què passa. És que és evident. No, és que el senyor Messi no està en venda. Per començar, perdona. Quan una cosa té una clàusula de rescisió, està en venda perquè... Hi ha una cosa que no està en venda. La corbata que té del Chelsea, la corbata mourinyista de Pérez Mojica. Això em consta que no està en venda. Jo li asseguro que sí. No. No, aviam. Tot té el preu. El senyor Fritz és un home molt poderós, econòmicament molt poderós. No. Aquesta no és la pel·lícula. Jo li estic dient que tot té un preu. Tot. M'ha donat pas... La corbata, també? M'ha donat... Sí, pel senyor Fritz podria ser. Jo pensava que no la vendria mai. A mi em va dir que mai la vendria. És un sentider. Cheque en blanco, i nunca mejor dicho lo de blanco. El senyor Lesa m'ha donat pas a parlar d'una informació del Chelsea, precisament, que agradarà molt a tots vostès, perquè eren, almenys fins fa 4 dies, seguidors de l'Atlético de Madrid. No sé si encara ho segueixen sent. Sí, perquè hi ha Supercopa d'Espanya. Ens sap greu. I els hi avanço ja que 4 dels seus ídols, 4 dels seus admirats jugadors de l'Atlético, acabaran al Chelsea. Dos. No només un o dos. 4, 3. Per començar, no, jo diria que 4. Per començar, Courtois, que Mourinho ja va boig perquè torni després de tot el que ha passat. I Txec marxarà del Chelsea. Diego Costa, que jo vaig dir que s'anunciaria després de la final. Mojica, el tema Diego Costa, jo tinc gravat un programa de l'Albert Lesant del mes de setembre que ja ho diu, que jo hi vaig anar-hi. Per la qual cosa, el mago Vélez, el que deia, és la Penta Fox. El setembre vaig dir que anava al Chelsea, sí. Ho va dir des del mes de setembre, eh? Ho va dir també el senyor Mojica. El tercer jugador seria Felipe Luis, i hi ha un quart que funcionaria una mica de traductor per a Felipe Luis i per a Diego Costa perquè s'integressin al Chelsea, que seria Thiago. Molt bé. Que ja va jugar. Tens aquí el paper de Jordi Jaume. Un moment. De moment ensenya el no ensenyis el contingut de la fotografia, però ara mateix, si no és conya, Jordi Jaume us demostrarà com el gol de Sergio Ramos és il·legal. No s'ha vist en cap lloc de tot Espanya. No és un invent, no és una manipulació. El gol de Sergio Ramos és il·legal i ara veureu el per què. O sea que cuando nos hablen de Obrevo tendremos que hablar de Kuipers. Home, i tant. I tant, i tant. Però abans de veure aquesta fotografia, un parell de consells. El primer, ja ho hem dit, hem de buscar alguna excusa per celebrar, no sé, el que sigui, per anar amb vosaltres a Mas de Sant Lleïr. Si esteu organitzant un bateig, una comunió, una celebració exclusiva, aquí a Vilanova del Vallès, a 20 minuts de Barcelona, trobareu els paratges més bonics, podreu arribar fins i tot amb helicòpter, i la més alta gastronomia. Aquí us asseguro que s'assoleix l'excel·lència. Per fer-ho, teniu aquí el telèfon sobreimpressionat i també la pàgina web masdesantlleïr.com. Masdesantlleïr.com. Això per organitzar un bateig, una comunió o qualsevol celebració exclusiva. I pel dia a dia, senyor Mojica, com farem nosaltres, que demà anirem a fer el sopar d'Estudio Estadio a final de temporada, on col·laborem i ens barallem i tot això, ens portem bé, però estic fart de discutir. Cada nit aquí, també vaig a Estudio Estadio i me'l trobo davant. Demà a la taula. I demà a la taula, a sobre som massoques i ens assentarem junts. Sí, perquè és així. Doncs, Zarco, el restaurant de moda de Barcelona, restaurant per picar, Buenos Aires, a Urgell, bones tapes de disseny, tenen reservats per si voleu, com nosaltres anirem, anar amb grups. I el preu, Alfredo, vosaltres ho vostès també. Boníssim, el preu, molt assequible. Bons vins, tinc per aquí la carta, tataki de tonyina, cigrons amb bogavante, cecina de león, el pa de vidre amb tomàquet, que el carazo es torna bo. Hay reservados muy buenos para grupos, y luego menús especiales, a mi m'agrada molt. El restaurant de moda de Barcelona, restaurant Zarco. Vinga, arriba't el moment que m'està dient la Bea, que la centraleta treu fum, la gent vol saber si és una conya o és veritat que el gol de Sergio Ramos era il·legal. Doncs es demostra per fi la gran mentira de la dècima. Per fi també m'agradaria que s'apropés per poder veure que es demostra que Gareth Bale està obstruint a Juanfran perquè no pugui tapar el remat de Sergio Ramos. Li està donant un cop de polze a la cara. I crec que és absolutament lamentable que amb tots els programes esportius que hi ha a Espanya no s'hagi parlat d'això. Crec que en lloc de parlar de tant les rues de Madrid, de la Cibeles, de si no hi havia ningú a Neptuno, això es tindria que haver tocat. Sap el que és lamentable, senyor Jaume? El que és lamentable és que es calli les coses. Que es passi vostè revisant càmera per càmera. Bueno, sóc un malalt culer, la gent ho té. Fotograma fins trobar això. Això que és totalment just. Miri-ho, miri-ho. I tan confós. Vostè ha fet un marcapassos, tu un marcapassos. Jo m'atreviria a dir que vostè, no sé si el Photoshop no el domina. No, el Photoshop ho fa el diari As i el senyor Merengol. Jo no faig el Photoshop. Aquí no fem. A part, disseny gràfic no fem aquí a Catalunya. El Photoshop, Freehand, això ho toquen a Madrid. L'única presa i l'únic fotograma on s'ha vist. No, que s'apropin. Jo he vist 4 cops la final. No, mirin. 4 cops de vista. És ben clar, està fotent el colze
I el gol repetit moltíssim. Per això costava 100 milions, que van dir la caverna no saldrà barat i tant que ha sortit barat, perquè ha sigut el lladre. En lloc de dedicar-se a investigar quins d'aquests centrals arribaran al Barça, quins són els propers jugadors que formaran part del seu equip, es dediqui a aquest tipus de coses. I 5 minuts d'alarga en la final. Escolta, Gerard, la foto, i ara fora conyes, la foto no hi ha cap dubte, li està fotent el colze a la cara. Però és que no cal ni comentar-la, parla per si sola la foto, parla per si sola. Em sentiu i tot, perquè això és un pecat. El senyor Boqui que deia que ha tingut molt de temps per mirar fotogrames i tot, i tant que en va tenir de temps, va tenir 5 minuts extres de regal per poder-ho documentar. Els del Madrid amb l'Obrevo heu estat per almenys 4 o 5 anys, o sigui, nosaltres un dia o dos que li donem per... Us imagineu aquesta foto en mans de Mourinho i que fos el que posa el colze a Piqué? Mourinho diria, esta Champions me daría vergüenza de ganarla. Levantar esta vergüenza. No, vull dir, no, és que les coses s'han de dir. Si es falta, es falta, no, Enric? Si es falta, es falta, i hi ha una prova aquí... M'estic recordant de quan va marcar el gol al Madrid, que vaig fotre un crit amb tal magnitud que em ve la meva filla petita i em diu, papa, no passa res. I pensava, no passa res? És a dir, no passa res per la... És que ho sento, tenen un cul. El que passa és que sí que és veritat que, bueno, van guanyar la dècima per l'heroica, pel que tenen vostès, i nosaltres ho sento, no ho tenim. El Juanito s'hi treballa molt, massa. Perquè a minut 93 tots teníem clar que el Madrid marcaria, eh? Sí, sí, sí. El gol és il·legal, però jo crec, sincerament, i em costa dir-ho, que la van guanyar justament, perquè van anar a buscar el partit, i pel que diu l'Enric Flix, perquè fins al final ataquen. Porque Simeone se equivoca metiendo a Diego Costa, que parece ser que le metió un gol. Després no li quedaven canvis. Ja le fuerza al partido, però a mi en el cómputo global de los 90 minutos me parece que el empate no era un resultado. És que Simeone demostra moltíssima debilitat amb això. O sigui, fent cas a Diego Costa, deixant-se enganyar d'aquesta forma, després d'anar a la curandera i de fregar-se amb aquella crema especial. De placenta o de... Lo mismo que hizo Ancelotti con Cristiano. ¿Puc tornar a veure la foto mentrestant? No regodeant a la caverna, regodem-nos una mica nosaltres. No, ho dic perquè jo no ho havia vist fins ara, eh? El cop de colze de Gareth Bale. A Juanfran. A Juanfran. Mira, a Juanfran l'afeita, quasi. La gilet, és que no li caldrà. Li fa així, amb el colze, afeitat. Santi, tu això ho havies vist? Sí, sí, l'havia vist, sí. Sí, ho havies vist, eh? Sí, sí, l'havia vist. És penal, és falta, no? Jo crec que és falta, claro. Sí, però a toro passat. Sí, no guanyes res, no guanyes res, però almenys que consta en acte, no? És el que diem, allò. Quan parlin d'Obrevo, ens ensenyem aquesta foto. Hi ha hagut la cançó aquesta de la dècima, que després el senyor Pérez Mójica ens cantarà i jo hauré d'escoltar... Mira, aquesta tarda... Després o ara, si vols. En una reunió em posen una pantalla de televisió amb l'aparato d'Apple TV. Hi havia les cançons més, diguéssim, les que sonen al momento. I jo vaig callar una cosa i dic, però què posa aquí? Dic, la dècima, la dècima. M'he marejat. No és la primera, crec que és la més descarregada. És a dir, i tu treu fum amb la dècima aquesta, per l'amor de Déu. És que mira, si són pesats, que l'Andrei Gartiburu no existeix. L'Andrei Gartiburu que surt tot l'any, quan guanya la dècima és que no hi ha ni corazón. Però escucha, por la única satisfacción de que el Madrid gane la dècima es por no tener que aguantar más la frasecita. Porque con la dècima llevamos 12 años martilleando con la dècima, que vaya, ya se acabó. Que la onceava queda más mala. Ahora decir la onceava ya es más rebuscada. Aquestes frases de que se den cuenta los indios de quién es Madrid, tal, tal, tal. Tot això, si per les raons que fos aquell córner s'hagués defensat i hi ha jugadors a terra, rampes, tal... És a dir, ho sento, això, ells ho saben fer... No, no, Tangana, s'estil Madrid. Quan hi ha un empat, a la banda, Tangana. Vostès dos, particularment, que avui venen molt nerviosos, s'estien dels cabells, però el que hagués estat realment vergonyós és que l'Atlético de Madrid passés a la història com un equip que va guanyar la Champions amb un gol tan ridícul, gairebé d'acudit, com el que vam veure a la primera part, que és... ¿Por qué? Porque era una cantada del portero. Mira, a totes les Champions sempre hi ha una imatge que és històrica, acaba sent històrica, i que tots recordem al llarg dels anys. I l'agraïment a Aznar, no? L'agraïment a Aznar. Jo quan vaig veure aquest moment vaig pensar, això és el que quedarà per la història, un gol que no sabem... El que quedarà per la història és l'agraïment de Florentino Aznar, que algun dia ens explicarà per què. I el gesto de Cristiano Ronaldo, un gesto muy excesivo y muy propio de un ganador, que ahora dicen que es de una película. Por cierto, ¿sabía usted que 3 minutos antes del final del partido Ancelotti estaba prácticamente cesado? Ya veo que pone usted la ceja como la pone Ancelotti. Sí, y el chaleco lo llevo... No, Carlos Sobera, Carlos Sobera. Prensa muy bien informada de Madrid dicen que si no marca el gol el Real Madrid del empate de Sergio Ramos, ahora mismo estamos hablando de Casillas colgado de la plaza de la Cibeles o al lado de Neptuno. Ancelotti ya estaría en Italia, pero vamos, remando. I com ell, 7 o 8 jugadors, Bale i companyia. Voleu veure com justifiquen la celebració de Cristiano Ronaldo a la caverna? No em vull imaginar què estarien dient Josep Merengol i companyia si aquest gest amb 4-1, amb un gol intrascendent, el fa, per exemple, Gerard Piqué.
Parte de los seguidores del Real Madrid, que tuvieron un comportamiento excelente, como los del Atlético de Madrid a lo largo de... Hasta a ellos les dio vergüenza ajena lo que hizo Cristiano Ronaldo. 119 minutos jugando mal en muy una final. Muy mal, sí, muy mal. Jugando pero eso mal. Con ese físico... Y en el minuto... Chachando la cancha, no, sí. No, pero con tú ese pedazo de no, físico. No, no, tú vas así en el metro. Todo el día. Hace 30 años cuando tú jugabas, sí. Hace eso con un 4-1 en el 120 y se monta una tangana en la esquina del campo. Que tomaban cerveza y ni cuenta se daba. A ver... Si uno nace equivocado, tú le intentas corregir. Cristiano, Cristiano, deja de ser Cristiano. Ese es el toque, el maquillaje de Cristiano. Vale, pues, Cristiano equipo, querido. Eso. Muchos seguidores del Real Madrid condenan lo que hizo Cristiano Ronaldo, porque Alfredo Di Stéfano no lo hubiera hecho jamás, y ese es el símbolo del Real Madrid. Pero no, ¿sabes por qué hace eso? ¿Sabes por qué hace eso? Sí, hombre, yo él sí lo sé. Quiso demostrar que está jugó el 50%, fue, agarré la pelota y metió el penal. Eso es lo que quiso demostrar él. No, yo mira, jugué en una pierna, y jugó en una pierna. De verdad que él, ese fue el desahogo de él. Impressionant. Escolteu, que ens queden pocs minutets i he de parlar d'esport. Què tipus tiene Cristiano Ronaldo? És molt bon futbolista, però és un imbècil. Un moment, que vaig fotre la llotxera, perdoneu-me. Rakitic, un altre dels homes que sona pel Futbol Club Barcelona. A mi m'encantaria, no sé, a tu, Gerard. És un bon jugador, un perfil baix per el que necessita el Barça, però... Però bon futbolista, eh? Té un compendio de distribució i lluita, eh? I els rondaires, què opinen de Rakitic? Estan amb mi, que aquest sí encaixaria bé al Futbol Club Barcelona? Estan amb tu, Albert. Els agrada moltíssim el to. Toni Traiero ens diu que i tant, que s'hauria d'haver fitxat fa un parell d'anys perquè ja despuntava. El Javier Ochoa diu que depèn del preu que demani el Sevilla. El Lluís Valle diu que Rakitic és molt bo, és el motor del Sevilla. Es diu sense Rakitic l'equip perd moltíssim, el juntes amb Iniesta i Leo i vaya trio. El Modesto Gallego també ens diu que és molt bo. El Ricard Gerard ens diu que el fitxava amb els ulls tancats. L'Andy Martínez ens diu que també que el fitxaria sense cap dubte. El Francisco Javier, un altre rondaire que ens diu també que sense cap dubte, que al costat dels jugadors del Barça serà un dels millors. I acabo amb l'Òscar, que ens diu que hi tanca ser. Us parlo també d'Esportium.es. A l'hora d'entrar a Esportium.es, a la casella Codi Promocional heu d'escriure la ronda, tot junt i en majúscula. Sí, què passa llavors? Que aconseguiu el bonus més alt del mercat, 200 euros, o el que és el mateix, us doblen les 4 primeres apostes. Sabeu què és això? Podeu fallar 4 cops amb una aposta màxima de 50 euros. Falles la primera, és igual, et tornen els 50 euros. Encertes la segona, la pasta per tu. Encertes la tercera, la pasta per tu. Falles la quarta, doncs et tornarien també aquests primers 50 euros. Per tant, tenim un marge per arriscar i per fer calarons. Per aconseguir-ho, heu d'entrar a Esportium.es, repeteixo, i a la casella Codi Promocional, escriure la ronda tot junt i amb majúscules. I així tenim aquesta quàdruple opció de fallar. Hi ha partits. Espanya-Bolívia, el retransmetràs? Sí, el divendres a Sevilla a les 10 de la nit, amb Gerardo Lopeu, que m'ha semblat molt assenyat parlant. Que puede ir al Mundial... ¿Sí? Ojo, ojo con las molestias de Navas. Hoy ha dicho Del Bosque que va a esperar hasta el final a Diego Costa, pero como tengo una buena actuación, no descarto que entre por Navas en la lista. ¿Un resultat exacte? 3-0. 3-0 per la selecció espanyola, cotitzaria a 6 euros per euro apostat. Enric Flix? 3-1. 3-1. Això cotitza 11 euros per euro. Multipliqueu per 50, que és la primera aposta. Si no encerteu, us tornen els diners. Gerard Albó? 1-1. 1-1. 14 euros per euro apostat. Pérez Mojica va dir 0-1. 0-1, sí, sí, repeteixo el 0-1. 36 euros per euro. Estàs enfadat amb la selecció? Estàs enfadat amb la selecció espanyola i jo no. Home, ell és com Mourinho, Mourinho amb Espanya, ja saps. Disculpi'm, aquí no anem a fer escola, aquí anem a fer calés. Doncs vostè més que jo, miri, faig més pasta jo que vostè. Si surt el resultat, si no, no, eh? Una llista de 30. Una llista de 30 posa jugadors com Mata, com Bata o com Cazorla, a mi no em mereix cap... Santi? Jo crec que quan te regalen 50 euros hay que jugársela y da por dinero. Un 4-0. 4-0, això cotitzaria, ara t'ho dic, a 8,50 euros per euro apostat. Jordi, en Jaume? Jo crec que de poder a poder 4-2, i per lo que és l'Spanish Premier, crec que ni Mata, ni Negredo, ni Navas iran este any al Mundial. 4-2, dius? No estan d'acord. 4-2, 46 euros per euro apostat. El primer golejador no el tinc aquí. Però Pedro lleva 12 goles con la selecció espanyola. Tinc també Portugal-Grècia, la selecció d'ell. Ell és de Portugal, però, clar, Mourinho, Cristiano... Resultat exacte de Portugal-Grècia? Posi'm un altre 4-1, serà la rèplica de la final de la Champions. 29 euros per euro apostat. ¿Se puede apostar cuántas veces se quita la camiseta Cristiano? No, això no ho contempla Esportiu. Vale, entonces 1-1. 1-1, 7,50 euros per euro. Jo me la jugo a la victòria de Grècia seques, que va 8 euros per euro, Enric. Imagina't què passa, i si no em tornen els 50 euros. Jo, a partir de Portugal-Grècia, posa'm un 0-0. 0-0, s'ho passaran molt bé. 7,50 euros per euro apostat. Recordeu que teniu 4 oportunitats a fallar. Per tenir aquest bonus de 200 euros, heu d'entrar a Esportium.es i a la casella Codi Promocional escriure la ronda
tot junt i amb majúscules. Alfredo, sempre em deixo algo, però aquí tinc l'Alfredo, que és no, periodista hoy, total. Hoy ha habido reunión de la Junta Directiva, han decidido que finalmente van a nombrar un nuevo gerente para profesionalizar más el club. Pau Vilanova, que entra también como responsable de las peñas. Y bueno, por lo demás, tranquilidad. En la selección, el sábado se dará la lista definitiva. Y en principio, que de Ulofeu podría entrar, y en principio... ¿Contra? Los del Barça entrarían todos, ¿eh? Yo creo que también va a entrar Mata. ¿Canta la cançó Pérez Mojica al darrer minut? Mire, la cantaré el dijous, si hi ha suficients missatges al Facebook del programa. I per acabar el programa, per si no heu vist la foto de Jordi en Jaume, tu mateix, et deixo el darrer speech i acabem. Bueno, pues jo crec que això per fi s'ha demostrat que en el futbol avui en dia tothom pot haver robatoris, que no hi ha res orquestrat, que el Madrid aquesta vegada ha robat, com va robar també amb el fora de joc de Mijatovic, per lo qual llueve sobre mojado, com diria el cantante, i que realment això es tindrà que dir a la caverna si són gent que saben realment dir la legalitat del futbol. Cop de colze de Gareth Bale a Juanfran. I que espero que Santiago Martín vuelva otra vez, que la temporada que viene siga viajando. Tengo que volver para contaros alguna anécdota de algunos viajes. Clar que sí. President de la penya barcelonista Pata Blava. Ah, amigo. Tesorero, tesorero. No, clar que sí. Aquí, rondaires, socis. I que vende el número de lotería del año de nacimiento de... De Neymar, Cristiano Ronaldo. Este año tengo el nacimiento de Puyol y de Iniesta. Ah, sí? Això on? Al Prat, eh? Al Prat, sí. Al Prat. Doncs busqueu el Santi perquè és un crac. El nacimiento de Son. Igual que el Gerard Albó, el rondaire del dia. No se sabe. Hauríem de despedir el programa fent aquest gest, no? Avui, després de veure... Gobo, sí. Gobo, gobo. Podríem despedir, si solo robar, eh? Gobo, solo gobar. Però si voleu, jo m'apunto, eh? Todos gobando. Fins demà, adeu-siau. Bona nit. Bona nit.